volem recuperar la nostra Europa. El dia 7 de juny, com sabeu tots, tindrem eleccions al Parlament Europeu i aquestes eleccions arriben en un moment cabdal, com també sabeu, un moment crític per la nostra economia, i per tant és important les decisions que prenguem a l'hora d'anar a votar, és important que anem a votar i quines decisions prenem a l'hora d'anar a votar, perquè depèn del que ens surti d'aquesta cambra podrem assegurar un futur més de benestar per a la ciutadania europea o una època més d'incerteses. Si aconseguim tenir una Europa més integrada, una Europa més social, una Europa que, com deia, tinguin al centre de les seves polítiques les persones, estarem treballant també per Catalunya, perquè les persones, els ciutadans i ciutadanes de Catalunya som ciutadans europeus. I això no és cap contradicció. També de vegades es vol posar en contradicció si la ciutadania europea, si existeix, si no existeix. Som Europa.